Bon dia, amics de YouTube. Us presentem un altre episodi del viatge que vam fer per Setmana Santa, Ares i jo. Com us en recordeu, a l'episodi anterior vam passar pel Mojón del Lobo i vam visitar la presa romana d'Almonacid de la Cuba. En aquest episodi patirem uns quants entrebancs i quedarem atrapats per una llau de roques. Mireu el vídeo fins al final i veureu com ens vam en sortir. Vam retornar fins a Belchite i vam agafar la carretera A1307, aquella carretera recta i infinita de 30 quilòmetres, plana i monòtona. L'únic que sobresaltava eren els Pirineus nevats que veiem al fons i de tant en tant algun conill que corria pels prats sembrats de cereals. Aquesta carretera tenia un bon tram sense asfaltar i ja vam arribar a la intersecció amb la N232. Ens vam aturar per fer unes fotografies d'aquella benzinera que estava desmantellada, apocalíptica, i després vam seguir la ruta direcció la Puebla d'Íjar. Quan vam arribar a la carretera A1405 ja sabíem que la ruta s'anava a ficar més divertida i ja teníem ganes, perquè sabíem que anàvem a deixar l'asfalt. Vam arribar a l'estació de la Puebla, un barri de la Puebla d'Íjar. Vam aturar-nos a mirar l'estació perquè pròximament volem fer la via verda sencera, en bicicleta. La via verda va de Zafán fins a Tortosa, perquè el tram de Valdealgorfa fins a Tortosa ja el vam fer. Ens havíem preparat un track per pistes fàcils per arribar a Canyís, però tots els plans els vam haver de canviar i vam haver d'improvisar. En aquesta zona, la via verda té algun tram de circulació compartida amb vehicles a motor. Els camins es van creuant amb la via verda, oferint moltes possibilitats en cas d'arribar a algun tram que la circulació a motor estigui restringida. Nosaltres vam aprofitar algun tram de circulació oberta. Al portar les motos carregades amb l'equipatge i no haver-les adaptat per a l'ocasió, i també per utilitzar de vegades zones que podien trobar vianants, ens ho vam prendre amb molta calma. I una cosa, no s'oblideu clicar like al vídeo i subscriviu-vos al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Vam arribar a una intersecció on a l'esquerra quedava la via verda. Nosaltres vam agafar la pista de la dreta, que era la que ens havíem planejat. Després d'un bon tram, ens vam trobar aquest camí tallat a mares moguts i vam haver de deixar-lo. Ens vam haver d'incorporar per força a la via verda. Vam decidir que agafaríem la via verda fins a la pròxima sortida i llavors seguiríem pels tracks que teníem pensat.
El tram que vam agafar estava marcat per múltiples rodades de cotxe, per lo que ja vam veure que era una via utilitzada indistintament per qualsevol usuari. Gràcies al nostre error vam poder veure l'aqüeducte de la Torica, un monument que no haguérem vist si no ens haguérem trobat la pista tancada, però que hauríem passat pel costat de la sèquia sense adonar-nos. En breu ja vam tornar a una zona amb circulació oberta i es veien diverses entrades de finques. Ens vam aturar en aquest pont per fer una fotografia. Tot seguit vam arribar a una cruïlla de camins. Al camí que teníem pensat agafar, vèiem que a la llunyania havia un ramat d'ovelles en transhumància i venien cap a nosaltres, per lo que vam buscar una alternativa al navegador. Les pistes que vam agafar eren fàcils i accessibles per tothom i tenien vistes dels camps de cereals. Ah, i no ho havia dit fins ara, el nostre viatge el fèiem amb la Moto Guzzi V85 TT Travel i la Macboard Montana XR1. Vam agafar un tram de via verda amb circulació compartida i vam arribar a l'antiga estació de Puigmoreno. El municipi de Puigmoreno és una pedania d'Alcanyís i això indicava que el final de la pista ja s'acostava. Anàvem seguint la pista i la cosa s'estava ficant cada vegada una mica més lletja. Es notava que les pluges de setmanes anteriors havien fet de les seves. Les rodades de cotxes i tractors havien marcat la pista. I vam arribar a aquest punt. Havia hagut un despreniment de roques d'un dels talussos. La pista estava totalment tallada. Primer vam intentar passar per a dalt, però ens va resultar impossible. Us deixem amb l'acció en directe. Aquí han pasado motos, pero lo que me molestaba era aquella piedra. Enganchar. Vale. Cap aquí. Veu? Sí. Una més.
espera. Per això. A de 3, 1, 2, 3. Ja està. Perfecte. Ara passem. Vale, ja estic. Sí. ¿Dónde está aquella pedra? Vale, perfecte. Vam seguir la ruta i la nostra aventura, però això ho veureu al pròxim episodi. Us recomanem que entreu a la descripció del vídeo, on trobareu l'enllaç de la llista de reproducció d'aquest viatge. A més, trobareu d'altres enllaços d'interès, com els nostres enllaços de Wikiloc i l'enllaç de la ruta. Esperem que us hagi agradat el vídeo. Cliqueu like i subscriveu-vos al canal. Ens veiem al pròxim episodi.